L'Església és hereva d'una història, som hereus d'una història en què hi ha blanc i negre, una història en què hi ha llums i ombres. Com som humans, l'Església està feta de persones humanes. I Jesús ja ens va advertir moltíssim de quines eren les tentacions. De Brots de Vida constata el bisbe Sebastià la sequera personal, social i ambiental i reflexiona sobre la creixent indiferència davant de Déu i del fet religiós en general. Ho anomena perill de desertificació espiritual o projecte de societats que volen construir-se sense Déu. Sou veus de la vida, és que la vida te'n mostra i la gent te'n mostra. Jo a vegades escoltar la gent, com aquest cas, m'ha fet tant de bé i potser ho repeteixo molt perquè a vegades ho tinc que explicar, però dius, això t'ho ha dit una persona que diu que és no creient. I Déu parla a través d'aquesta persona. I me va parlar a mi. I amb to de conversió quasi, de dir, escolta, ho heu de fer bé, ho heu de fer bé.